i qui també ja treballa a Sant Pere de Ribes per les municipals de l'any que ve és Fent Poble en Comú Podem, que tot just demà inicia el seu procés de primàries per escollir la persona que encapçalarà la candidatura. Ho fa a partir d'un reglament que permet qualsevol veí del municipi presentar-se a l'alcaldia o votar en aquest procés de primàries. Des de demà, doncs, i fins al proper 10 de juny, qualsevol persona pot presentar la seva candidatura per encapçalar Fent Poble en Comú Podem el 2023 i també pot participar del procés de votació en aquestes primàries obertes. La idea és obrir així al màxim la participació de la ciutadania per escollir candidat i també per contribuir al projecte polític de Fent Poble. Un projecte que, asseguren, ha de tenir en compte les dificultats socials i econòmiques que ha deixat la pandèmia. El reglament de les primàries marca el calendari i els requisits per presentar candidatura. A qui es presenti se li demanarà els motius pels que es presenta i també el seu projecte. Com dèiem, s'hi pot presentar tothom, excepte les 7 persones que integren la mesa electoral del procés, entre les que hi ha els exregidors Alejandro Conde i Gertrudis Conde. Les candidatures es votaran de l'11 al 15 de juny. El reglament per a les primàries compta amb alguns elements que fan més fàcil la presentació de candidatures i la participació a la vida política municipal. Hem volgut mantenir l'esperit tant de les anteriors convocatòries que hem fet i que han marcat la formació de primàries obertes, és a dir, que realment sigui una cosa no escrita només a formacions polítiques, sinó a veïnes i veïns que no tinguin inscripció política puguin participar. Les millores i diferències que hem fet no han sigut, doncs, com fa la majoria de partits, per tancar-se, sinó per obrir-se encara més.